Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes al Picalletres de Canal Reus Televisió des de la Sala Santa Llúcia de Reus. El Picalletres, una forma divertida d'aprendre l'ortografia de la nostra llengua. Avui ens acompanyen, per una banda, l'Enric, la Raquel i el Damià, que jugaran en representació del grup A de l'Escola Puigcerver de Reus. A mi m'agradaria rebre'ls amb un fort aplaudiment. Com esteu, Enric, Raquel, Damià? Preparats? Sí, a punt per lletrejar? Sí, sí. Vinga, doncs molt bé, molta sort. D'altra banda tenim el Pau, el Pere i el Genai, que ells juguen representant el grup B del col·legi Pare Manyanet, també de Reus, i els rebem també amb aquest fort aplaudiment. Com esteu, Pau, Pere, Genai? A punt també per lletrejar? Vinga, doncs, som-hi. Abans de començar i abans de repassar la dinàmica del concurs, us volem ensenyar això. I què és això? Doncs això és un llibre, La Mar de Flamenc, que és el llibre del Picalletres. Conté 11 partides temàtiques i 88 reptes lingüístics per posar-vos a prova. El centre guanyador d'enguany s'emportarà un llibre d'aquests cap a casa i vosaltres, els que ens veieu també des de casa, si el voleu, podeu córrer ràpidament cap a la vostra llibreria preferida perquè també l'hi trobareu, d'acord? Vinga, doncs, anem a repassar una mica la dinàmica del Picalletres. Ja sabeu que hi ha 5 nivells de dificultat creixent en què haureu de lletrejar paraules correctament. Cada nivell anem incrementant el número de lletres, d'acord? D'altra banda, tenim una sèrie de proves lingüístiques per posar-vos a prova. Elles són l'embarbussament, el barbarisme intrus, com sabeu, i la definició amagada. L'important del concurs no és guanyar, sinó sumar el màxim nombre de punts per poder entrar en el nostre picarranc. D'acord? Vinga, doncs, comencem, com sempre ho fem, amb el primer nivell. Primer nivell, paraules molt senzilles per començar, paraules d'un màxim de 5 lletres i els verbs, com ja sabeu, sempre estan en infinitiu. D'acord? Vinga, comencem amb l'Enric. Que per 10 punts ens lletrejarà la paraula amor. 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 A-M-O-R. Molt bé, Enric. Continuem amb el Pau. Pau, per 10 punts també. Dropo. No tu, eh? Tu no. Dropo. Dropo. D-R-O-P-O. Sí, senyor, molt bé. Raquel. Flux. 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 F-L-U-X. Molt bé. Pere. Xalet. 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 X-A-L-E-T. Molt bé, Pere. Som-hi, Damià. Saitó. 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 S-E-I-T-O amb accent. Tancat. Molt bé. I acabem aquest primer nivell amb el Genai, que ens lletrejarà canó. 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 C-A-N-O amb accent tancat. Molt bé, Genai, molt bé. Tots vosaltres, un aplaudiment per tots ells. Superen molt satisfactòriament aquest primer nivell. Passem ara al segon nivell. Segon nivell, màxim de 8 lletres per cada paraula. Verbs continuen estant en infinitiu sempre. 20 punts per cada paraula lletrejada correctament. Enric, per 20 punts. Abundar, abundar. Abundar. A, B, U, N, D, A, R. Molt bé, Enric. 20 punts més, Pau. Vinga, benèfic, benèfic. B, E, N, E, F, I, I, C. Incorrecte. Recordeu que no cal córrer tant. La segona E porta un accent obert. Porta un accent obert i després, a més, anava tan atabalat el Pau que després de l'E ha dit fe, en vez, en lloc de F. Pau, un aplaudiment pel Pau. Li prenem aquest comodí. Segueix jugant amb nosaltres. Continuem amb la Raquel, que per 20 punts ens lletrejarà cisterna. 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 C-I-S-T-E-R-N-A. Molt bé, Raquel. Continuem amb el Pere. Ecologia. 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 E-C-O-L-O-G-I-A. Molt bé, Pere. Continuem amb el Damià. Bellugar. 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 B-A-L-A. I correcte, la vocal que hi ha després de la B alta és una E i no una A. I no una A, com ens deia el Damià. Et prenem aquest comodí, segueixes amb nosaltres. Aplaudim el Damià, sisplau, per donar-li uns quants ànims. Tanquem aquest segon nivell amb el Genai, que ens lletrejarà diploma. Diploma. Diploma.
D-I-P-L-O-M-A. Molt bé, Janai, aquest aplaudiment també per tu. Tanquem aquest segon nivell. I passem a la primera prova lingüística, concretament l'embarbussament. L'embarbussament, 25 punts en joc. Un primer embarbussament per un equip, el segon per l'altre. Com dic, no hi ha rebot, sumem 25 punts en cas que cada equip llegeixi correctament aquest embarbussament. Crec que serà la Raquel? Doncs vinga, endavant, Raquel. Roger, la Roser vol una rosa o un roser nou que li faci roses. Regala-li o rega-li el vell, Roger. Doncs escoltem el jurat. Perfecte, molt bé. La Raquel suma aquests 25 punts en el seu marcador. Podeu aplaudir-la, sí, podeu aplaudir-la. El torn ara del Col·legi Pare Manyanet. Crec que serà el Genai. Genai, quan vulguis. En Santi és salxillaire i serveix sandvitxos fastigosos de salxitxes a la sandvitxeria. Quin fàstic, els sandvitxos. Doncs, Genai, has llegit molt ràpid. Anem a veure si el jurat el dona per bo. Doncs sí, ràpid i bé. Molt bé, Genai, 25 punts que també afegeixes tu en el vostre marcador. És el moment ara de passar al tercer nivell. Tercer nivell, 30 punts per cada paraula, màxim de 10 lletres i els verbs continuen estant sempre en infinitiu. D'acord? Enric, vinga, per 30 punts. Hereditari, hereditari. Hereditari. H-E-R-E-D-I-T-A-R-I. Fantàstic, Enric, molt bé. Continuem amb el Pau. Pau, per 30 punts. Podeu aplaudir, si voleu. Ja aquí sou. Molt bé, Enric. Pau, vinga. Premeditar, premeditar. Premeditar. P-R-E-M-E-D-I-T-A-R. Sí, senyor, Pau, amb aquesta solvència i amb aquesta convicció. Som-hi, Raquel. Abordatge, abordatge. Abordatge. A-B-O-R-D-A-T-G-E. Fantàstic, Raquel. Pere, som-hi. Dansarina. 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 D-E-N... Incorrecte, la primera vocal d'aquesta paraula és una A i no una E. De dansar, Pere? Ens hem de cruspir aquest comodí. Un aplaudiment també pel Pere, que continua jugant a nosaltres. Continuem, tercer nivell. Vinga, Damià, per 30 punts. Caràcters, caràcters. Caràcters. C-A-R-A, amb accent obert, C-T-E-R-S. Molt bé, Damià. I tanquem el tercer nivell amb el Genai, que ens lletrejarà bifurcació. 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 B-I-F-U-R-C-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, Genai. 30 punts més que el Genai suma en el seu marcador. Tanquem el tercer nivell i ja és ara el moment de passar al barbarisme intrus. Barbarisme intrus, ja sabeu, 25 punts en joc i en aquesta prova funciona, com sabeu, amb el pulsador, d'acord? El primer equip que cregui saber la resposta ràpidament ha de premer el pulsador i ràpidament també ha de respondre, no vol agafar torn, d'acord? Vinga. Entre les tres paraules, quina d'aquestes tres següents paraules és un barbarisme? Opció A, desarrollar. Opció B, molestar. Opció C, malgastar. Molt bé, el Pau és ràpid amb tot, Vinga, Pau, resposta ja? Desarrollar. Desarrollar. Saps com en diries, de desarrollar? Desenvolupar. Desenvolupar. Jurat, és correcte el barbarisme? Efectivament, no és desarrollar, sinó que en direm desenvolupar. Escoltem la correcció del jurat, sisplau. En català, de l'acció de realitzar, de dur a terme una activitat, en diem, efectivament, desenvolupar i no desenvolupar. Com molt bé sabia el Pau. 25 punts en el teu marcador, Pau. Segon barbarisme intrus. Opció A, kiwi. Opció B, balla. Opció C, carretó. Molt bé, Raquel. Endavant, resposta. Balla. Balla, com n'hi diríem? De tanca. Tanca. Doncs escoltem el jurat. Efectivament, sisplau, si ens pots dir la correcció d'aquesta paraula.
En català, de la separació de fusta entre terrenys, habitatges o propietats, en diem, efectivament, també tanca i no balla. Tanca i no balla, molt bé. 25 punts per cadascun dels dos equips d'avui. Estem a la meitat del picalletres. Què us sembla si fem un primer recompte de punts per saber com estan les coses? Sí? Vinga, doncs, jurat, si us plau. D'una banda, el grup A de l'Escola Puigcerver de Reus ha aconseguit sumar 210 punts. I aquest aplaudiment per ells. 210 punts. Anem a veure a l'altra banda què passa. El grup B del Col·legi Pare Manyanet, també de Reus, ha aconseguit sumar fins ara 180 punts. 180 punts. Aplaudiu-los també, si us plau. 180, 220. Sembla molta diferència, però 210, perdó. 180, 210. Només són 20 punts de diferència i queda encara molt de picalletres i les proves que més punts ens poden aportar. D'acord? Passem ara, doncs, al quart nivell. Quart nivell, 40 punts en joc per cada paraula, màxim de 12 lletres per cadascuna d'elles. I aquí comencen a aparèixer formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresi i tota aquesta sèrie de cosetes que ens agrada tant posar-vos a les paraules, d'acord? Recordeu, però, també, que a partir d'aquesta prova podeu demanar-me ajuda. Vinga, comencem amb l'Enric, amb la paraula arremolinada. Arremolinada. Ajuda. Ajuda. Arremolinada. Acció de remolinar o de remolinar-se. Amuntegar-se en remolins. Arremolinada. Arremolinada. A-R-M-E. I incorrecte, t'has fet un embolic. Aquesta paraula s'escriu amb dues R's i després hi va l'E i no pas l'M. Enric, t'hem de prendre aquest primer comodí. Segueixes jugant amb nosaltres. El torn ara pel Pau. Pau, vinga, per 40 punts. Barcelonisme, barcelonisme. B, A, R, O, C. I incorrecte, t'has fet un embolic. Després de la R no hi va cap O, hi va directament la C. La C, t'has fet un embolic i a part també us demanem que ens pronuncieu la paraula perquè el jurat s'asseguri que l'heu entès bé. Pau, no teníem comodí, t'hem de dir adeu fins d'aquí una estona amb aquest fort aplaudiment. Estàs aquí al darrere i després tornaràs a estar amb nosaltres. Raquel, continuem, vinga. Per 40 punts més, diplomatura, diplomatura. Ajuda. Ajuda. Diplomatura, estudis universitaris de cicle curt que es fan per aconseguir aquest títol. Diplomatura. Diplomatura. D-I-P-L-O-M-A-T-U-R-A. Molt bé, Raquel. Continuem amb el Pere, que ens lletrejarà llevataques, llevataques. Ajuda. Ajuda, llevataques, producte que serveix per a llevar les taques de la roba en sec. Llevataques. Llevataques. Doble L, E, V baixa, A, T, A, Q, U, E, S. Molt bé, Pere, aquest aplaudiment per tu. Damià, som-hi? Vinga. Benèficament, benèficament. Ajuda. Ajuda, benèficament, d'una manera benèfica, que fa bé. Benèficament. B alta, E, N, E, amb accent obert, F, I, C, A, M, E, N, T. Molt bé, Damià. Molt bé, Damià. I acabem amb el Genai, que ens lletrejarà autovaloració, autovaloració. Ajuda. Ajuda. Autovaloració, sentiment de valoració que una persona té d'ella mateixa. Autovaloració. Autovaloració. A, U, T, O, V baixa, A, L, O, R, A, S, C, I... I incorrecte, aquí hi va una C i tu has dit E, S... I el Genai se n'ha donat de seguida, però no permetem la rectificació. Per tant, Genai, serem molt de greu, t'hem de prendre aquest comodí. Un aplaudiment pel Genai. Tanquem amb el Genai aquest quart nivell i passem a l'errada oculta. L'errada oculta, 25 punts en joc, una targeta per cadascun dels equips. Hi ha opció de rebot i en les tres opcions que us donarem hi ha una errada oculta, amagada entre elles. D'acord? Vinga, Enric, Raquel i Damià. Opció A, brànquia. Opció B, jerarquia. Opció C, pífia.
brànquia, jerarquia, pífia. L'altre equip, atent, perquè com diem, en aquesta prova hi ha opció de rebot i opció de poder esgarrapar aquests 25 punts en joc. Recordeu que una d'aquestes tres paraules conté una errada. S'ha de detectar i, evidentment, corregir. Som-hi, Enric, Raquel, Damià. Hola. Sí, sí, sí. Necessitem una resposta? Ja està. Vinga, Enric. La B, jerarquia. Jerarquia. Què li passa a jerarquia? Hauria d'acabar amb l'última I amb un accent tancat. Jerarquia hauria d'acabar amb l'última I amb un accent tancat. Comprovem? Doncs no, aquesta no és l'errada oculta. Rebot. Rebot. Passem. Ser amable. Recordem les paraules, aquí les teniu vosaltres. Opció A, brànquia. Opció B, jerarquia. Opció C, pífia. Vale. No cal, eh? Aquí no hi havia, vale. No hi havia pulsador. Janai, jerarquia, si fa il·lusió pots prema, eh? Jerarquia no va amb G, va amb J. Jerarquia no va amb G, diu el Janai i el Pere, sinó que va amb J. Comprovem? Efectivament, correcte, molt bé. Sí, senyors, 25 punts per vosaltres. I ara podeu donar-li el tom a aquesta targeta, també. Tres paraules més, vosaltres atents, perquè igual teniu la possibilitat de sumar vosaltres en aquesta ocasió els 25 punts. Som-hi. Opció A, llençol. Opció B, residu. Opció C, associació. Hi ha una errada oculta en alguna d'aquestes tres paraules. La B. Residu. La B. Residu. Com s'escriuria aquesta paraula, segons en Pere? Amb dos us, al final. Amb dues us. Doncs comprovem? No. Doncs no, aquesta no és l'errada oculta. Rebot. Així hi ha, doncs, rebot. Tindreu la possibilitat al Col·legi Escola Puigcerbé de sumar aquests punts que no han pogut fer en la primera volta. Vinga, Enric, ho té claríssim ara, l'Enric. Sí. La A, llençol, va amb una E, en vez d'una A. Llençol no s'escriu amb A, com nosaltres proposem, sinó que s'escriu amb E. Doncs comprovem, jurat? Efectivament, llençol s'escriu amb E i l'Enric aquest cop ha recuperat aquests 25 punts que li han passat per alt en la primera volta. Molt bé, un aplaudiment per ell, sisplau. I passem ara al cinquè nivell. Cinquè nivell, la prova més dificultosa del Picalletres, però també la prova que ens dona més punts. Fins a 100 punts per cada paraula lletrejada correctament. Paraules a partir de 12 lletres, per tant, calma, podeu demanar-me ajuda i crec que és convenient que ho feu. Vinga, som-hi, per 100 punts, Enric. Ben intencionada. Ben intencionada. Ajuda. Ajuda. Ben intencionada, que té bona intenció. Ben intencionada. Ben intencionada. B, alta, E, N, I, N, T, E, N, C, I, O, N, A, D, A. Molt bé, Enric. 100 punts que afegeixes al teu marcador. Fantàstic. Què vol dir aquest aplaudiment? Podeu aplaudir-lo una mica més fort? Ara, això és un aplaudiment. Pere, som-hi? Vinga, per 100 punts. Cronohistòria. Cronohistòria. Ajuda. Ajuda. Cronohistòria. Relació dels esdeveniments segons l'ordre estrictament cronològic dels fets i dels personatges. Cronohistòria. Cronohistòria. C-R-O-N-O-H-I-S-T-O amb accent obert, R-I-A. Molt bé, perfecte, Pere. 100 punts que se'n van al pare Manyanet. Raquel. Vinga, per 100 punts més. Enfarfullaríeu. Enfarfullaríeu. Ajuda. Ajuda. Condicional. Vosaltres us entrebancaríeu parlant. Que és el que m'acaba de passar a mi fa un moment. Enfarfullaríeu. Val. Enfarfullaríeu. E, M, F, A. I incorrecte, si té M, i aquí va una N. Una N i no una M. Raquel, et prenem el comodí. Segueixes jugant amb nosaltres. Aplaudim a la Raquel, sisplau. Continuem amb el Pere. Perdó, continuem amb el Janai. Janai, caramelització. Caramelització. Ajuda. Caramelització. Ajuda.
Formació de caramel, caramelització. Vale. Caramelització. C, A, R, A, L geminada. Incorrecte, la L sí que és geminada, però t'has menjat una, sí. Bé, dues lletres, una M i una E. La L era geminada, sí, sí. Però venia una estona després. Sí, sí. Genai, t'hem d'acomiadar amb aquest aplaudiment pel Genai, sisplau. Fins aquí una estona, gràcies. I continuem amb en Damià. Damià, per 100 punts. Ultracuidança. Ultracuidança. Ajuda. Confiança excessiva en si mateix que porta a menysprear els consells, els ensenyaments dels altres. Ultracuidança. Ultracuidança. U-L-T-R-A C-U-I-D-A-N, C trencada, A. Molt bé, Damià, i aquest aplaudiment per ell. Fantàstic. 100 punts més que se'n van al Puigcerver de Reus. Acabem aquest cinquè i últim nivell amb el Pere, que ens lletrejarà trencaclosques. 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 T-R-E-N-C-L-O. Incorrecte, t'has menjat una síl·laba formada per les lletres C i A. Llàstima, se l'ha menjat sencera la síl·laba, eh? Pere, em sap greu, no podem sumar aquests 100 punts. No t'acomiadem perquè és la darrera prova, la darrera paraula, i per tant el que fem és rebre'm un aplaudiment a la resta de companys que poden entrar. Si volen. Hola? Aplaudim-los, a veure si així... Ara, molt bé. Molt bé, teniu feina allà al darrere, no? Molt bé, com deia, fins aquí el Picalletres d'avui. Abans d'acomiadar-nos, el que farem, evidentment, és fer un repàs dels punts de cadascun dels dos centres que avui ens han acompanyat. Per una banda, l'Escola Puigcerver Grup A. Quines ganes teniu d'aplaudir perquè sense dir els punts ja ho feu? Molt bé, això està bé, això és un públic. Com dèiem, Grup A de l'Escola Puigcerver. El grup A de l'Escola Puigcerver de Reus ha aconseguit sumar al final del programa 515 punts. Ara sí, aquest fort aplaudiment, 515 punts, molt bé. Són punts, 515. Vinga, Col·legi Pare Manyanet, grup B. El grup B del Col·legi Pare Manyanet, també de Reus, ha aconseguit sumar al final del programa 345 punts. I aquest fort aplaudiment també per ells. Ara sí, sabent la puntuació final de cadascun dels dos centres, el que farem és donar un cop d'ull al nostre pica-rànquing per saber com comencen les coses en aquest nou Picalletres de Canal Reus. Després del programa d'avui, el pica-rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup B del Col·legi Pare Manyanet de Reus amb 345 punts. En tercera posició, el grup A, també del Col·legi Pare Manyanet de Reus, amb 395 punts. En segona posició, el grup A del Col·legi La Presentació de Reus, amb 505 punts. I en primera posició, el grup A de l'Escola Puigcerver de Reus, amb 515 punts. Per tant, nois, felicitats. De moment, encapçaleu el nostre pica-rànquing. Gràcies a tots vosaltres per venir a passar aquesta estona amb nosaltres. Gràcies als de casa, que també ens heu volgut acompanyar per jugar al Picalletres de Canal Reus. Us emplacem a la setmana que ve, que ens continueu acompanyant. Nosaltres serem aquí, a la Sala Santa Llúcia de Reus. Gràcies i fins aleshores.